Avui som a la Biblioteca Paco Candel de Barcelona amb una persona nascuda a prop d'aquí. Aquí mateix, al barri de la Marina, sí, sí. M'agrada que sigui en Paco Candel, l'escriptor, el polític, el periodista, qui acull aquesta entrevista a un actor versàtil, polifacètic. I anem a parlar, entre altres projectes, un musical que es diu Ningú és un zombi. Tu ets actor, ets ballarí, ets cantant. Què més et falta? Perquè... Ui, moltes coses. Com a quines? No sé, sempre es té temps d'aprendre coses i a més l'ofici de l'actor engloba moltes coses i de fet contra més bagatge tant cultural com vital tinguis, millor, de manera que no ens tanquem a res. Perquè aquest bagatge és necessari per sobreviure en una cel·la teatral difícil? És a dir, una persona que té més aptituds i una actitud positiva té més possibilitats de treballar de manera continuada? O és que és una forma de ser que va amb tu, que va amb el paquet? Tu què creus? Que està bé l'especialització i ser molt bon en un sol camp o que està molt bé tocar molts pals? Jo, de fet, sóc un cul de marseient, no? És a dir, faig moltes coses, no sé si ben fetes, però m'agrada com més millor, no? Perquè totes es nodreixen unes de les altres. Clar, jo crec que és una cosa que retroalimenta i que sempre s'ha dit que contra més saps, més vols saber i més ignorant et sents. De manera que anem cap al camí de la ignorància i tot el que podem arxivar és millor. De moment tot va encaixant i tot es pot combinar. Però bé, amb la Rateta, que és una obra de la companyia Té Gràcia, que fem musicals infantils molt ben construïts i molt canyeros, molt divertits. Encara no hem tingut temporada, per tant són bolos, és a dir que es pot anar gestionant bé. Tant de bo pugui tenir una temporada com també hem passat amb les Cabretes, que va anar molt bé a l'Eixample de Teatre. Després el Zombi, ara que arribem al Regina, que tenim moltes ganes que arribés aquest moment per fer-la rodar, fer-la volar i que pogués veure molta gent, perquè l'assaig és meravellós i els actors, què he de dir dels meus companys, són meravellosos. L'obra és meravellosa i la música, les composicions, tot crec que té un acabat molt maco i que ja es mereixia que es pugui veure aquí a Barcelona. Què més? Els Joves Combustibles també, és un altre musical molt guai, el primer musical adult que feia jo i és un musical molt divertit, amb una comèdia negra basada en un fet real de joves que es suïcidaven i que toca parts fosques de la societat que aviam també si s'acaba de lligar i podem mostrar-la molt. I després el projecte de teatre, que aquest any es farà des del setembre fins al novembre, finals de novembre, i es podrà veure tant a la Sala Beckett com a l'Institut del Teatre de Terrassa, a l'Institut del Teatre de Vic, i acabarem el 30 de novembre a temporada alta, amb el Xoquer Benxicra, que és un director belga, ens fem internacionals i tenim moltes ganes perquè també tocarem temes problemàtiques que es generen a la societat a través de les coses que no es diuen, que no es parlen. És un espectacle que s'havia fet a Bèlgica l'any passat i que allà, per exemple, a Bèlgica va haver-hi molt de col·laboracionisme nazi. Doncs a partir d'aquí, clar, un net o una neta descobreix per fotografies, per algun article tal, que el seu avi ha estat col·laborador del nazisme i allò es trenca l'organigrama familiar, no? No falta malejar. Doncs veurem què ha passat en el segle XX aquí a Catalunya i com podem treure aquestes coses de les quals en un dinar familiar, quan algú despunta alguna cosa, et dius, no toquis aquesta corda. Estàs convidat per la Catalaresc i l'Anastàcia. Però tu no en parlo. Però què et pots? Que no veus que ens hem convidat perquè es pensen que són com elles, morts vivents? La Catalaresc i l'Anastàcia són encantadores. I sense cama, sense vell, sense ull. Quin mal ens poden fer? Tu la que tens sense enveja, oi? Com que has passat d'estrella a ser un ningú... Si jo sóc un ningú? Aquell penjat és un ningú, aquell va dir que balaga, aquell que és un no res. Adéu, ningú. No passa res. No, potser el ningú no mossega, però la resta de convidats sí. Et mataran, et fets carn fresca, et llevaran els bigotis amb tu. I a més, ets negre. El ball serà ple d'esclavistes indians i et voldran d'esclau. Ara et poses amb el color de la meva pell, oi? Com que no tens arguments, faig tard. La Susan m'espera. La Susan? Adéu, ningú. La Susan? I els parents de la Follit, mira, estan generant a totes direccions. Una cosa deu estar a punt de passar. He de salvar els meus amics!
És complicat perquè estem en l'època 2.0 de les tecnologies i tenim molt a l'abast la finestra internet, YouTube i totes aquestes xarxes socials i tal, que tot és tan immediat, de seguida tens el vídeo que vas a gravar un vídeo i el pots penjar. Per tant, ho tenim molt fàcil per estar a casa davant d'una pantalla o a qualsevol lloc. Anant en metro, tothom han substituït els llibres, ja no parles tablets amb el llibre online o amb el llibre electrònic, sinó que directament llegim articles, potser a Twitter. No deixem de... O sigui, és una eina que si es fa bon ús, és meravellosa. Què passa amb el teatre? El teatre, doncs, jo crec que és un algo cíclic. I el cinema en 3D d'aquí poc, no sé si crec que sí que s'ha començat a experimentar ja, hi ha sales també amb sensacions olfactives i tal. Al final, la gent que vegi el cinema d'aquí 50 anys serà al teatre, perquè l'experiència en viu també es valora molt. I jo crec que, clar que nosaltres, com a gent del món actoral, escènic, tenim un deure molt gran a fer productes de qualitat, interessants, actuals, que reclamin l'atenció dels joves, però també crec que la feina s'ha de fer molt des dels adults. És a dir, si un diumenge al matí, com a pare, en comptes d'anar a PortAventura, que està molt bé, a un parc d'atraccions o a la platja, o fer una escapada a la muntanya, meravellós, però saber, per exemple, que cada 3 diumenges hi ha un que vas al teatre a veure alguna cosa, això està molt bé. Des de les escoles també, jo tinc la sort, aquí al barri, a la zona franca, a la Marina, jo vaig estar a l'escola Barqueno i allà teníem com a assignatura obligatòria teatre cada any. A part que generes un grup empàtic, solidari, que aprèn a expressar-se, perd pors a estar davant d'un públic, que aprèn a posar-se en el lloc de l'altre i aleshores entendre diferents motivacions que no se les dona un propi. Tot això és el que fa que després la societat tingui aquest interès per anar al teatre i descobrir quines són les problemàtiques que hi ha, perquè el teatre no deixa de ser això, un lloc on durant una hora i mitja, el que duri l'obra, no fas res més, estàs allà atent a què fan, com es mouen, què diuen, de què parlen, i és una oportunitat molt bona per disseccionar una part de la societat i dir, aviam, quines problemàtiques hi ha ara? Hi ha un tracte de gens de favor cap a una part de la societat, siguin les dones, siguin els immigrants, siguin els nens que estan patint situacions de bullying, i aleshores en aquella hora i mitja es tracta aquell tema profundament, la gent surt amb una experiència, ha fet oci, ha fet cultura, ha fet un treball intel·lectual, s'ha relaxat i després té una conversa per fer amb qui veig al teatre, que és meravellós. Doncs, en el cas de l'Algú, que és el personatge que interpreto jo, el zombi, no ha estat gens difícil perquè sempre també s'ha dit que quan un té 30 anys pot actuar els personatges de 20. Quan un té 20 pot actuar... Clar, jo hi he estat segurament en la posició de l'Algú, encara que no ha estat un generador de bullying molt potent, crec que gens, no? Però sempre, segur que he recolzat alguna situació, puc tenir empatia amb aquest nano. Aleshores, si quan veieu l'obra o quan la gent vegi l'obra, veurà i descobrirà que l'Algú és no el dolent, sinó l'antagonista de l'obra per contraposició amb el ningú. O sigui, ha tocat a ell. Però, clar, a nivell personal, fer l'Algú és un regal, perquè jo, com que tinc les formes rodonetes de la cara i així, sempre m'han tocat els papers més de bonachón, de bonjant. I per mi és un regal poder aprofitar l'Algú per descobrir aquestes coses de nen que encara tenim tots i que no hem de perdre mai, aquestes enveges i aquestes inquina que tenim algú a vegades, no? Perquè t'han tret la nòvia o el nòvio o t'han robat una goma o t'han estripat un treball de classe quan tu i la veies estàs superorgullós. De manera que genial poder fer un personatge de dolent i que arribi. T'has d'identificar amb els personatges, aleshores sí, arriba un moment que sí que arribes a creure en què li has de posar la traveta en aquell altre personatge. Perquè en aquell moment existeix l'Algú i existeix el ningú, sempre tenim en compte de no fer mal a l'Adrià, no? Però clar, està requete assajat. Sabem bé que
si sempre tinguéssim una identificació total amb el personatge i ens l'emportéssim a casa, acabaríem bojos, els actors. Per tant, treballar amb l'Adrià és un regal, perquè hem estat companys de classe durant 5 anys i és molt bonic el poder retrobar-nos a l'escenari després que hagin passat ja 2 o 3 anys que no estem junts, no? I és molt guai el fet de poder fer aquest protagonista i antagonista i no reconèixer en ningú, no reconèixer el meu amic l'Adrià, sinó que en aquell moment és el ningú i em mereix un escarment perquè li està posant la vida molt difícil a algú. Si us mireu. Si ets d'Amèrica del Sud o Nova York, d'Estocolm o Londres o al Marroc, si ets ben viu o ets ben mort, un ull de cada color, ulls daurats o cabell fosc, cara curt o camaró. Aleshores ets dels meus, gent diversa com hi ha, visca la gran diferència. Intel·ligents que ens fa, aplaudim la divergència. En el fons tots som iguals, apliquem amb resistència la diferència capital. Aleshores ets dels meus, gent diversa com hi ha, visca la gran diferència. Intel·ligents que ens fa, aplaudim la divergència. En el fons som iguals. Som iguals. Som iguals. En el fons som iguals. La diferència capital. No? Però els grecs ja utilitzaven la música en directe, no? Melos, o sigui, estava superintegrat en la tragèdia i en la comèdia. I després tot el que ha estat el gènere musical ha evolucionat molt. Però hi ha molts creadors del segle XIX o XX que han fet un estudi molt exhaustiu sobre la música, com és en el cinema, per exemple, com és la música la que acaba generant aquella emoció o aquella tensió. És la música en moltes pel·lícules que ens diu ara has de plorar o ara has d'estar espantat perquè està venint l'assassí per darrere, no? I amb el xa-xan aquell és el que et fa vibrar, no? Per tant, que el musical sigui un gènere frívol, jo no hi estic gens d'acord. Es poden fer moltes frivolitats, però es poden fer tant en musical com en el teatre de text, com en el teatre de gest. Frivolitats n'hi ha per tot arreu. O sigui que això no és una cosa que vagi lligada al gènere musical, per a nada. De fet, és això, crec que la música és un canal perfecte per fer arribar aquestes emocions i que a part del text que ja va sonant i que fa que se segueixi el link de la història, la trama, a més li estàs afegint tota una càrrega que et toca la sensibilitat anímica. O sigui que res de frivolitat, que vinguin a veure el zombi i ja veuràs tu. Estic a la guait de moltes coses, però estic a la guait sempre del futur. És que hem de veure present, evidentment, però en aquesta professió, com no hi ha un contracte de duració indefinida, sempre has d'estar pensant i està molt bé perquè com a exercici és molt cansat, però sempre buscar què és el que et ve de gust i què és el que necessites fer. Jo crec que quan fas alguna cosa que és la que necessites és quan realment pots estar satisfet com a artista o com a actor, perquè dius, uau, tenia tantes ganes de parlar d'això i per fi ha pres forma. Per tant, que ho guardo jo aquí, doncs ara mateix, jo estic molt content perquè poder fer el zombi, aquest altre projecte de l'institut, els joves combustibles, tot el que vagi venint. Ara al desembre també rodarem un curt molt xulo, sobre uns assassinats a la Guerra Civil que viatjarà del present al passat i serà molt guai perquè haurem de doblar personatges. Clar, jo estic molt content i amb moltes ganes de que passi tot això i també molt expectant. Què serà el següent? Jo no m'hagués imaginat mai acabar fent musicals. M'agradaven molt.
però no m'imaginava. I després d'entrar té gràcia, després poder estar amb el zombi, que és molt xulo, i espero que tothom vingui a veure-ho, tant a les funcions escolars com els caps de setmana, amb tota la família, que serà un regalazo, i veure què va passant, i segur que la gent que vingui a veure els zombis estarà supercontenta. A més, després segur que ens fem fotos amb tothom, i espero, i si porten els llibres els signarem, i serà molt guai, perquè no sé si fem col·loqui o no fem col·loqui, però si en fem crec que serà molt guai, molt productiu, i podem tractar molts temes de què creiem nosaltres que podem fer per ajudar a detectar el bullying o a erradicar-lo d'un cop per tots, i de veure si potser en aquell precís moment o al sortir del teatre hi ha algun nen que va al professor i diu: escolta, mira, és que això que acabem de veure és la meva amargura de fa 3 mesos. Esperem que no passi perquè no hi ha aquesta amargura, però si hi ha aquesta amargura, esperem que es pugui detectar en aquest moment. Quan és això? Primer de tot que vinguin a veure el zombi, del 22 de setembre a l'1 de novembre, que estarem allà encantadíssims, i després ja en parlarem, tu. Primer de tot anem amb el zombi, que ja han d'agafar força, sort que tenim l'estiu de pel mig i podem descansar una miqueta, perquè Déu-n'hi-do, arribes al juny que estàs ja... Però el zombi a tope, al setembre, i ja vindran les coses. Gràcies a tu, un plaer.